Les eleccions catalanes, les eleccions al Parlament de Catalunya ja estan a tocar, ja ha començat la intensa precampanya i una part sempre curiosa de la intensa precampanya és que comencen a aparèixer sondatges d'opinió que expliquen coses i que fan ballar el cap, moltes vegades sondatges pensats més per a influir en el vot que per a reflectir el que de veritat passa. Per això hem pensat que valia la pena començar a fer unes pissarretes electorals amb l'Àlex Solano, el nostre expert en dades i molt específicament expert en dades electorals, i avui podríem explicar precisament el contrari del que algunes enquestes volen provocar, és a dir, que el Parlament de Catalunya té una estabilitat molt gran i que és molt difícil de trencar-la. Per això us presentem diverses gràfiques. Aquesta primera ensenyant una cosa sorprenent, que passa en pocs parlaments, però que és molt definitòria. N'hi ha 3 grans partits en l'àmbit entre 30 i 40 i després n'hi ha un 8 enorme i la majoria dels altres partits estan per sota de 10. Això significa coses, Àlex. Sí, o sigui, aquí trobem Esquerra, Junts i el PSC i Ciutadans l'any 2017, que tenen un vot molt estable fins i tot. O sigui, tots els canvis que hi ha hagut a Catalunya, tot i la pandèmia i tot plegat, trobem que s'han mogut 1 o 2 escons com a màxim entre aquestes eleccions i tot i el canvi molt gran que va haver-hi de participació. I aquest salt és molt significatiu, és a dir, aquests 3 copen entre el 60 i el 70% del vot habitualment i per tant deixen només un 30% de vot per a la resta de partits polítics catalans. Això fa la competència molt aferrissada i per tant que sigui com complicat, per exemple, superar els 40 escons. Trobem que el PSC en va treure 33 fa 3 anys, amb un 23% dels vots. Si pugem el 25% dels vots trobem Ciutadans amb 36 i si volguéssim superar aquesta línia, per exemple, ens trobem amb Maragall l'any 2003, que va aconseguir 42 però amb un projecte molt més transversal que el que, per exemple, podríem trobar ara a Illa, i tenint en compte més que a les eleccions al Congrés hi ha molta gent que va votar a l'Illa que deia que el Parlament no el votaria, que votaria els Comuns, votaria Esquerra o votaria Junts. Per tant, podríem dir que passar dels 33, 32 que tenen ara PSC, Esquerra i Junts i superar la ratlla dels 40 és una empresa tremenda. És molt complicat, perquè si hi ha una competència entre 3 partits ja s'hauria de superar el 30% dels vots, llavors, clar, no hi ha tants escons per tants partits, per dir d'alguna manera. I també per sota el repartiment 1, 2, 3, 4, 5 partits, ara mateix 5 altres partits al Parlament de Catalunya fa que siga també molt difícil pujar, saltar d'ací molt més amunt, no? Sí, o sigui, i a sobre amb Vox que ja sembla que va tocar com una mica el sostre que no s'espera que tingui aquestes perspectives, Ciutadans que està a la baixa. El que el podria superar segurament és el PP, que venia d'uns números molt baixos, però que és normal. Ja tindria complicat arribar als 20, per exemple, que amb dificultats arribava quan estava el bipartidisme molt més fort a l'estat espanyol. Mirem una altra gràfica, en aquest cas és l'evolució del vot de Junts i d'Esquerra des de les eleccions del 2017, espanyoles les dues del 2019, europees del 2019, catalanes del 21, espanyoles del 23. Per veure sobretot una dada, el millor moment, en aquest cas de Junts per Catalunya, significa el 28% de vot a Carles Puigdemont en les europees del 2019. I el millor moment d'Esquerra Republicana és un 24% a les primeres eleccions espanyoles del 2019 per a Gabriel Rufián. Això ho podem considerar una espècie de tope difícil de saltar. Realment és complicat de saber els partits independentistes, van arribar gairebé al 50% dels vots en aquestes eleccions i sí, o sigui, trobem precedents que amb 28% dels vots
el mateix projecte aconseguir sobre 40, que és el que dèiem abans, és molt complicat ja superar aquesta barrera dels 40 en aquest cas. I n'hi ha un segon element molt determinant, que és el sistema electoral i la distribució en províncies o en circumscripcions. Tu volies posar l'exemple de Tarragona, perquè és un exemple molt significatiu, no? Sí, per començar és complicat, o sigui, tot i que la barrera electoral sigui del 3%, en les últimes eleccions el PP va quedar fora amb el 4,31%. Per tant, necessites un percentatge força superior al que és el de la barrera electoral en si. Vol dir que és molt car. Sí, o sigui, necessites molts vots només per poder accedir al repartiment d'escons. I això passa a Girona, Tarragona i Lleida, no passa a Barcelona. A Barcelona, quan superes el 3%, ja automàticament tens 2 com a mínim, però sí, en la resta de demarcacions ja necessites... Sempre es necessita més d'un 3% per poder entrar. I també afecta aquest element que dèiem abans, a l'haver 3 grans partits, Esquerra, Junts i el partit espanyolista, que és més important en cada moment, aquests 3 copen pràcticament tots els diputats en aquestes 3 circumscripcions. Sí, i el que trobem, clar, és que, per exemple, Ciutadans l'any 2017 va treure 5 escons amb el 27,35% dels vots i Junts fa 3 anys amb el 19,73% en va aconseguir 4. Vull dir, és una gran diferència de vot i per només un escó. Per tant, per millorar encara més haurien d'augmentar molt el percentatge de vot que són unes perspectives que ara no es preveuen ni un augment tan gran ni un enfonsament de la resta de partits que pogués permetre això. Clar, i quan més partits n'hi ha en dansa, més difícil es fa tot, no? Clar. Per tant, seria aquesta idea de que pot ser sí, la gent està enfadada, n'hi ha molta decepció, pot passar efectivament que n'hi ha gent sorpreses molt grans, que n'hi hagi canvis significatius de vot, però també juga l'altre factor que s'ha de l'estabilitat d'una institució com el Parlament de Catalunya, que és molt difícil de moure de manera sorprenent, no? Això mateix, és molt complicat que ara un partit es presenti i ens faci 60 escons, com han passat en anteriors ocasions. Doncs d'aquestes coses anirem parlant molt durant la campanya electoral, n'hi haurà moltes pissarretes electorals per anar explicant com es mou tot, però avui amb l'Àlex Solano hem tingut un primer tast.